abans de començar, recordar-vos on podem trobar la documentació d'ajuda. Si entrem al campus virtual, un cop ja estem validats, aquí al menú superior, manuals d'ús, s'obre sempre en una pestanya nova, amplio, i aquí teniu la pàgina principal de la nostra wiki, on trobareu tota la documentació per temàtiques, d'acord? Fins i tot aquí al final teniu les dreceres. I també volia comentar-vos que al final de la pàgina teniu recollides les millores i novetats de la nova versió que tenim del campus virtual, que es va implementar el juny-juliol, si no recordo malament, que és la 3.10. Us ho dic perquè li feu un cop d'ull, perquè hi ha algunes novetats que, tot i que les treballarem al llarg dels webinaris del setembre i d'aquest primer quadrimestre, doncs, si ja les coneixeu, doncs això us en porteu. Val? Per altra banda, també, com us comentava, l'aula de webinaris TAC, on trobareu tota la programació i tota l'oferta formativa de webinaris del Servei de Recursos Educatius aquí. Sempre trobareu també el proper webinari, les enquestes de satisfacció, que us recordo que si no ompliu aquesta enquesta de satisfacció en acabar el webinari, no rebreu el certificat d'assistència. Si us interessa, si us plau, recordeu d'omplir aquesta enquesta. Si sou PDI, la de PDI, si sou PAS, la de PAS. I a les diverses seccions de l'espai, doncs, trobareu el llistat de webinaris del curs actual, del curs passat i de l'anterior. I els enregistraments de totes aquestes sessions i els materials de suport. Per tant, si teniu la necessitat ara de treballar grups i no us en recordeu bé i voleu recuperar el webinari que vam fer sobre grups i treballs en grup i agrupaments, ho podeu recuperar d'aquesta secció del curs anterior. Val? Molt bé, doncs ara que ja hem recordat una mica on trobar la informació, tornem a la matèria d'aquest webinar. Molt bé, per aquest webinar hem preparat aquesta llista checklist que és una mica l'índex, no?, dels punts que creiem que són importants tenir en compte abans d'iniciar la docència. Entre ells, el primer i més bàsic, la importació dels materials. Com sabeu, podeu importar els materials que vau fer servir el curs anterior al curs actual. Aquells professors que sigueu nous i hagueu de fer la importació del curs anterior, sempre podreu demanar el permís al professor anterior, no? I aquells que comenceu de nou sense un precedent, no?, sense una assignatura del curs passat, doncs aquest pas encara no l'haureu de fer. Després també parlarem del tema de l'actualització de les dates de lliurament. Des del curs passat se va implementar un apartat nou dintre del campus virtual que ens permet fer una actualització de les dates de lliurament de les activitats de manera més àgil i també la repassarem. Després parlarem de planificació i calendari, de com podem planificar-nos i deixar aquesta planificació disponible per als estudiants. Parlarem d'eines de comunicació, d'activitats d'aprenentatge, de recursos i materials d'estudi, de l'apartat d'avaluació i de com podem fer un seguiment dels estudiants dintre del campus virtual. Val? Tot i que sabem que aquest curs, com us deia al principi, no serà en principi presencial, creiem que el campus virtual és una eina que us ha d'acompanyar al llarg de la docència universitària, és una eina molt útil i que, si la treballeu bé, us pot estalviar molta feina i que al mateix temps permet a l'estudiant poder accedir als materials i als continguts de la matèria de manera més fàcil, no? De manera organitzada, ordenada i planificada d'alguna manera, no? Molt bé, doncs anem a començar per al tema de la importació. En aquesta pantalla jo estic amb aquest rol de professora, com estareu vosaltres, i m'interessa importar els materials del curs passat en aquest curs nou. Com veieu, per defecte, els espais nets, els espais del 21-22, abans de fer la importació, sempre tenen un tauler d'avisos i notícies i un fòrum de dubtes i tenen 5 temes. En el moment de fer la importació, si jo en l'espai origen tinc més temes, no cal que patiu perquè
Moodle, quan ho detecta, ja afegeix aquestes noves seccions, aquests nous temes, i en el moment de la importació tampoc no haurem d'importar el tauler d'avisos i notícies i el front de dubtes perquè ja venen per defecte. Val? De totes maneres, si ho fem, no hi ha problema, es poden eliminar, i també heu de saber, doncs, que evidentment, si fem la importació d'un fòrum, qualsevol fòrum, les aportacions que hi ha dins no es passen d'un curs a un altre. Val? En el cas de les tasques, exactament el mateix. Val? Molt bé, doncs anem a fer aquesta importació. Per fer-ho és important que ens situem a l'espai destí, que seria el del curs 21-22. Anem a la rodeta d'engranatge i anem al botó Importa. Un cop situats aquí, al desplegable seleccionem el curs anterior, que per defecte ja ho ve, i aquí cerquem l'assignatura que volem importar. Val? Una manera fàcil i ràpida de fer-ho és copiant el codi de l'assignatura, que totes entenen, o el títol sencer, i fem cercar. Val, jo ja la tinc aquí, 2021, la selecciono i continuo. Molt bé, en aquesta plana podem veure totes les cosetes que s'importaran. Coses a dir, si vosaltres teniu blogs afegits, com el blog de Twitter, perquè feu algun tipus de seguiment a Twitter, algun blog d'alguna activitat externa o algun blog de qualsevol tipus, una imatge, el que sigui, i ho voleu importar, haureu de fer clic en aquest checkbox, si no, el podeu deixar sense més. El tema dels esdeveniments del calendari surt desclicat per defecte, perquè entenem que tots els esdeveniments del curs passat no cal que passin al curs actual. El banc de preguntes és important que estigui marcat. De fet, ja ve per defecte, perquè són totes les preguntes que van lligades a totes les nostres activitats qüestionari. I un altre camp important també és el tema dels grups i agrupacions. El tema dels grups i agrupacions, faig un petit incís, que és que, igual que us he comentat amb la importació dels fòrums, que no es passen les aportacions del propi fòrum, els posts, els missatges, aquí tampoc no es passen els participants, únicament es guarden els paquets, els grups i els agrupaments per si teniu alguna activitat de tria grup o si teniu alguna activitat configurada per treballar-se en grup, doncs que sapigueu que els paquets en si sí s'importen, però els participants que hi ha dintre de cada grup no. Val? I per últim, una altra cosa també important o que us podeu trobar és el tema del pla de treball. Val? Aquí em surt una creu perquè a la assignatura origen jo no tinc pla de treball. Val? I com que no n'hi ha, no hi ha dades, ja no pot fer aquesta importació. Una altra cosa que us podeu trobar, una altra dificultat amb el pla de treball o una altra casuística per la qual no es pot importar, és que el bloc que recull aquesta informació del pla de treball no estigui a l'aula destí, en aquesta aula del 21-22. I una altra casuística pot ser que el curs anterior aquesta assignatura tingués dos codis, del qual un era el codi d'una assignatura que s'estava extingint, enguany aquesta assignatura ja s'ha extingit i, per tant, aquell codi ha desaparegut. Però el pla de treball de l'assignatura del curs passat estava associada a aquest codi que ha desaparegut enguany. I, per tant, la importació no es pot fer. Llavors, l'única solució és fer-lo de nou per poder-lo associar a aquest codi d'assignatura nou. Val? I, un cop dit això sobre el pla de treball, ara ja podríem saltar al pas següent. Val? Passem al pas següent. I aquí ens llista totes les activitats i recursos dels que farà la importació. Com us deia abans, com que la meva aula per defecte ja portava un taulell d'avisos i notícies i un fòrum de dubtes, doncs aquests els puc desclicar perquè no m'interessa importar-los. D'igual forma, si tinc alguna... Imagineu-se, no?, que tinc algun tema sencer que és informació extra o coses que jo tenia ocultes i que enguany ja no les vull, només desclicant el títol de la secció ja me desclica tot el seu contingut. Vale? Molt bé. Un cop hem revisat les coses que volem importar o no, fem clic a següent. En aquesta pantalla resum podem veure totes les cosetes que s'importaran i les que no. Per fer una mica de revisió, sempre podem tornar enrere si hi ha algun problema.
i fem la importació. Molt bé. Un cop s'ha fet la importació, continuem. I, com podeu veure, ja ho tenim tot importat. El tauler d'avisos i notícies i el fòrum s'han quedat aquí dalt perquè era on estaven. I ara només caldria activar l'edició, que ara el botó d'activar de l'edició, com podeu veure, està fora de la rodeta d'engranatge. Ja no cal anar a la rodeta d'engranatge per activar l'edició. Això també està bé. I només mouríem, si em deixa. Sembla que no vol. Bueno. Ara està, ara que ja m'han sortit les creuetes, ara sí. Perfecte. Vale? A partir d'aquí, ja tenim la importació feta. Hem d'actualitzar el contingut. És important que actualitzem les dates de lliurament de les activitats, és important que actualitzem la planificació, el calendari, etc, etc. I és això el que anirem veient ara de mica en mica. Ara anem a veure la part d'actualització de les dates de lliurament. Vale. Això és el que us feia referència al principi, que és aquesta nova utilitat que ja tenim des del curs passat, que el que ens permet fer és una actualització de les dates de lliurament des d'una mateixa plana, sense la necessitat d'haver d'entrar activitat per activitat. Vale? Per fer-ho, molt fàcil, anem a més. I aquí a informes actualitza totes les dates de l'aula virtual. Molt bé. Aquí es va encarregant tot el contingut de la nostra aula. I aquí l'ideal seria, no?, que nosaltres com a docents ja hem fet una planificació de la nostra assignatura, sabem quines activitats farem servir, quines no, tenim clares les dates de lliurament, les dates dels exàmens, si n'hi ha, del lliurament de treballs, etc. I arribem a aquest punt, hem fet la importació i actualitzem totes aquestes dates. Val? El fet d'actualitzar aquestes dates, sobretot les dates de venciment de les tasques i qüestionaris, és un avantatge també perquè després passen directament al calendari de l'aula virtual. Val? Com sabeu, i si no sabeu ja us explico, cada aula virtual té un calendari i en aquest calendari queden reflectides aquestes dates de lliurament, dates de venciment de tasques i qüestionaris en el moment en què les configurem a la pròpia tasca, no? L'edició dels paràmetres d'aquella tasca. Aquest calendari està molt ben pensat perquè, a més, és contextual. És a dir, que si l'estudiant entra a la nostra assignatura i vol veure quina és la planificació que té d'aquella assignatura en concret, només clica en el calendari d'aquella assignatura i veurà totes les activitats. Però si es va a la pantalla d'inici del campus virtual, no?, com podríem anar nosaltres, on veu totes les assignatures que té matriculades, allí pot veure un calendari que aglutina totes les activitats i tots els lliurables de totes les assignatures que té matriculades, per la qual cosa també ajuda l'estudiant a fer-se una planificació. Val? Llavors, és important incidir en aquest pas. Vale. En aquesta plana podem filtrar per tipus d'activitats i diem, mira, jo ja tinc clares els lliuraments de totes les tasques. Pues aniria a l'activitat tasca. Faig expandir tot i em carrega totes les tasques que hi ha dintre de cada tema. Únicament les tasques, que és el que li hem demanat. Val? Llavors aquí, pues, tan fàcil com canviar aquestes dates de lliurament de cadascuna de les activitats, el que sigui. Val? Una altra cosa interessant que podem trobar en aquesta pantalla és que si per qualsevol cosa volem afegir més informació entre aquesta informació, treballar les restriccions d'accés, que recordo que són aquestes restriccions que podem fer per si, per exemple, treballem per grups,
No? Podríem fer una restricció a un grup determinat en un moment determinat o podríem fer una restricció de que aquell recurs només es pogués accedir a partir d'una hora i dia determinats. No? Pues aquí, això són les restriccions. El que us deia, si volem treballar des d'aquí aquestes restriccions d'accés en aquestes activitats, fent clic en aquest enllaç, se'ns obre una finestra nova per la qual cosa no perdem la configuració que havíem fet fins ara en la finestra anterior i aquí ens porta directament als paràmetres editables de la tasca en qüestió. Val? Per tant, ja no només és la part d'edició de les restriccions, que també, que està aquí al final, sinó que podem editar qualsevol altra cosa com la descripció, la disponibilitat, el tipus de tramesa, etcètera, etcètera. Val? I això pues, és un gran què, no? Perquè des d'una mateixa plana podem anar treballant en totes aquestes coses, en tots aquests detalls. Molt bé, pues això seria el que ens permet aquesta finestra. Una altra cosa que crec que us pot facilitar la feina també és aquest calendari que tenim aquí, on se van indicant totes aquestes modificacions de dates que anem fent. I així podeu tindre una vista general més gràfica dels lliuraments que teniu marcats a l'assignatura. Un cop hem fet això, desem els canvis i tots aquests canvis ja queden reflectits a l'aula virtual. Deso els canvis. Ah, ja s'han desat. Vale. Si torno a l'aula virtual, està carregant el calendari i fixeu-se que aquelles dates que ja he actualitzat, alguna era del setembre, i com us comentava, aquesta data de venciment de la tasca ja surt reflectida al calendari. Val? Parlant del calendari, anem a veure el següent punt, que seria precisament planificació i calendari. Això de la planificació, normalment els docents ho tenim molt clar, ja tenim una planificació marcada, ens marquem uns objectius per cada sessió, ens marquem els materials que farem servir, etc etc. Però potser, igual que a nosaltres ens és útil per tindre una visió global de l'assignatura, també podem compartir aquesta planificació amb els estudiants. De fet, és una cosa que recomanem. Per què? Perquè així els estudiants poden medir els seus esforços i poden tindre clares quines seran les tasques i les feines a desenvolupar al llarg de tota l'assignatura. Aquesta panoràmica general de l'assignatura permet una planificació que d'altra manera doncs, no seria possible. Val? Llavors, per compartir aquesta planificació amb els estudiants tenim diverses opcions, entre elles fer ús del calendari per marcar els esdeveniments importants, com seria el lliurament de tasques, que això si ho marquem a les tasques ja passa per defecte al calendari i, si no, tan fàcil com fent clic sobre el calendari de la nostra aula virtual, tenim accés a aquesta plantilla i fent clic al dia que ens interessa podem afegir un esdeveniment nou. L'inici de l'assignatura, l'inici d'un tema, un seminari important, unes pràctiques, etc etc. Vale? Molt fàcil. Llegem i ja quedaria reflectit. Vale? I una altra manera de fer-ho és compartint amb els estudiants una planificació en format taula, com podria ser aquesta. Ara sí. Així, doncs una mica amb aquest format, no? Què treballarem cada setmana, si fem sessions de videoconferència, doncs a quin horari seran, si fem sessions presencials, a quin horari seran i quina aula, les activitats a desenvolupar en aquella setmana, el pes que tenen aquestes activitats en l'avaluació global de l'assignatura i la data d'entrega. Com us deia, també és una planificació que segurament vosaltres ja teniu, que si compartiu amb els estudiants doncs, això que s'emporten ells per la seva planificació d'estudi. I a més, tingueu en compte que fer l'esforç de tindre aquesta planificació abans d'iniciar l'assignatura també us evitarà imprevistos. És a dir, que tot el que tinguem planificat després
davant de qualsevol imprevist, davant de qualsevol situació diferent o inesperada, doncs podrem reaccionar possiblement més fàcilment. Val? I com que aquest curs es presenta una mica incert, tot i haver guanyat el tema de la presencialitat, no? És possible que tinguem estudiants que s'hagin de confinar nosaltres mateixos, per alguna casuística. Llavors, més val tenir-ho tot preparat des del principi i així no haurem de patir després. Molt bé, doncs seguim. El tema de la planificació resol. Sempre que compartim un document amb els estudiants, recomanem fer-ho en format PDF perquè, com heu pogut veure, aquest s'obre al mateix navegador i no cal que es descarreguin res, sempre i quan no sigui un document plantilla, tipus Word, no? Que hagin d'emplenar per alguna cosa, ho recomanem fer format PDF. Molt bé, doncs ara que ja hem vist el tema de la planificació i calendari, anem a parlar de la comunicació. Com us avançava al principi, la nostra aula virtual té dos fòrums de manera preestablerta, no? De manera predefinida, que són el tauler d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes, que la diferència principal entre un i l'altre és que el tauler d'avisos i notícies és unidireccional. Només els docents podem publicar i aquests missatges arriben a tots els estudiants que participen en aquesta assignatura. Normalment, i si no han tocat les seves preferències de notificació, aquest missatge arriba al seu correu electrònic institucional en còpia. Llavors, és com, diguéssim, el canal oficial que tenim per comunicar-nos amb els estudiants. I, per altra banda, trobem el fòrum de dubtes, que aquest és bidireccional, on tant poden publicar els estudiants com els docents. Val? Aquest seria l'apartat de comunicació asíncron, per dir-ho d'alguna manera, de la part asíncrona de comunicació que ens ofereix el campus virtual, i per una altra banda tindríem la part síncrona que hem fet servir tot el curs passat, que vam fer servir tot el curs passat, que és el Teams. Val? Com sabeu, totes les aules d'assignatures de grau, màster, reglats, URB, tenen a la seva disposició una sala de Teams integrada dintre de la pròpia aula virtual a la que s'accedeix a través d'aquest enllaç. Val? Recomanar-vos també que si no teniu l'aplicació, sisplau, us la descarregueu perquè us evitareu molts problemes i, de fet, és que hi ha algunes funcionalitats del Teams que no funcionen si no ho feu servir des de l'aplicació. Val? De totes maneres, per saber més sobre el Teams, el tema de la gestió dels enregistraments i aspectes d'aquest tipus, que sapigueu que el dia 14 de setembre tenim un webinari específic per parlar sobre això. Val? I bueno, això seria la part de comunicació. Val? Part síncrona amb el Teams, part asíncrona amb els fòrums. Val? Una altra cosa important a dir sobre la comunicació en si és que és important que des del principi de l'assignatura pacteu amb els estudiants quin serà el canal de comunicació oficial entre docent i estudiants. Nosaltres recomanem que sempre que siguin dubtes relacionats amb els continguts de l'assignatura o que repercuteixen al si de l'assignatura, en general, aquests dubtes ens arribin a través del fòrum de dubtes de l'assignatura, en comptes de que ens enviïn un correu a la nostra bústia personal, tot i que sigui la institucional, no? De vegades pues, ens arriben moltes consultes i molts dubtes que moltes vegades són els mateixos dubtes, no? Són dubtes que es repeteixen moltes vegades. Llavors, una manera d'evitar-ho és dir als estudiants des de l'inici que, sisplau, tots els dubtes que tinguin sobre l'assignatura els reflecteixin aquí, no? En aquest fòrum de dubtes. I així nosaltres, de manera periòdica, ja no cal que sigui cada dia, però cada dos dies, podem entrar a l'aula virtual i veure si hi ha alguns dubtes, com els podem resoldre, etc. Val? Un aspecte també important sobre els fòrums i que crec que és una funcionalitat que us ajudarà molt també a la vostra planificació docent és el fet de que els missatges tant del fòrum tant del tauler d'avisos i notícies com del fòrum de dubtes, es poden programar. És a dir,
que si jo ja tinc pensat que, seguint amb el tema de planificació, no?, que comentàvem abans, si jo ja tinc establert que la setmana 1 faré el tema 1, la setmana 2 faré el tema 2 i així, jo puc planificar-me uns missatgets al tauler d'avisos i notícies per tal de fer aquest contacte amb l'estudiant, doncs, una mica més directe, més setmanal, no? I dir, doncs mira, jo ja planifico un missatget cada setmana informant dels continguts que treballarem a classe. Tot i que ens veurem presencialment a classe, doncs no està de més que tinguem reflectida aquí la informació. I planificar un missatge és molt, molt fàcil. Únicament hem d'afegir l'assumpte, com en tots, el missatge, i si ho donem avançat, ens desplega aquestes opcions, entre la que trobem la de període de visualització, que és aquesta la que ens permet programar els missatges. Llavors, si volem que aquest missatge sigui visible a partir del dilluns, ho deixem marcat a l'hora que ens interessa i enviem al fòrum. Amb l'avantatge de que, bueno, si hi ha alguna errada o si necessitem canviar alguna cosa, com que encara no s'ha enviat aquest missatge, el podrem editar. Vale? Espera. Així. El podrem editar. D'acord? Molt bé. Això ho podem... Això dels missatges programats pot ser en qualsevol tipus de fòrum, vale? Que ho sapigueu. I un altre aspecte important sobre els fòrums i que heu de tindre present és que si l'aula la tenim tancada, com és el cas, vale? Veieu que el nom surt en color gris, això vol dir que l'aula no està disponible per als estudiants. Nosaltres com a docents tenim accés, però els estudiants no. Llavors, si ara mateix jo enviés un missatge, aquest està programat per dilluns, llavors aquest no compta. Si jo ara mateix enviés un missatge, aquest no arribaria als estudiants, de cap de les maneres. Val? Només podrien tindre accés un cop jo obrís l'assignatura i ells entressin a veure el fòrum, a veure si hi ha algun post publicat. Val? Llavors, importantíssim que si jo he deixat temporitzats alguns missatges perquè s'envien a partir de dilluns, que és quan s'inicia l'assignatura o és quan s'inicia el curs, obrim l'assignatura abans d'aquesta hora. D'aquesta hora i aquest dia concrets. Val? Molt bé. Diria que això és tot respecte a la comunicació. No veig cap dubte al xat, per tant, continuo. Si algú té dubtes, endavant, eh? Molt bé, doncs seguim. Hem parlat de comunicació, ara anem a parlar d'activitats d'aprenentatge. Bé, segur que ja coneixeu que l'activitat per excel·lència del campus virtual és la tasca, no?, que és l'eina que ens ajuda a recollir i a qualificar els treballs dels estudiants, però amb aquest webinar també us volem incitar a que proveu altres maneres de recollir la informació. No? De vegades sempre doncs utilitzem la tasca perquè és l'eina més senzilla, els estudiants ens envien un Word o un PDF en format escrit i nosaltres fem la correcció còmodament dintre del campus virtual, però hem de sortir una mica d'aquesta zona de confort i deixar de demanar sempre material escrit pels estudiants. Eh? Pensem que els estudiants s'han de desenvolupar moltes competències, entre elles també la d'expressió oral, per què no? Llavors, sortir una mica dels lliuraments sempre escrits doncs ens farà potser experimentar amb altres tipus de lliuraments com àudios tipus podcast o, per què no, un petit vídeo que mostri o que en el que els estudiants ens facin una reflexió o el treball que els hi demanem. Sortir una mica del que sempre demanem i d'aquesta manera també atendre una mica a tota la diversitat que ens podem trobar a la nostra aula. Val? Pensem que no tots els estudiants tenen l'habilitat escrita del tot desenvolupada i potser tenen més desenvolupada la part oral. Doncs per què no oferir-los també aquesta possibilitat? O simplement no tancar-se a un únic tipus de lliurament. Potser podem demanar una tasca sense especificar com volem
aquest lliurament, no? Si ha de ser en format escrit, en format àudio. Hi ha moltes maneres, o fins i tot infografies, no? Que també és un tipus d'activitat que sol engrescar bastant i que demana o d'alguna manera implica una certa reflexió. Bé, una mica seria això, no? No pensar sempre en una tasca com el lliurament d'un treball escrit, sinó que obrim una mica la nostra mira i pensem en altres possibilitats. Val? Dit això, pues, a banda de la tasca tenim moltes més activitats, tenim qüestionaris, tenim activitats taller, tenim activitats o recursos tipus lliçó, dels que també tindreu formació al llarg d'aquest curs. I, com us deia, doncs tenen diverses maneres de rebre aquesta informació. Eh? És important també que tingueu en compte que les activitats d'un any a un altre s'haurien d'actualitzar, sobretot si són del tipus reflexiona sobre aquest article o reflexiona sobre aquest vídeo. Penseu que els materials entre els estudiants segur que passen d'un curs a un altre i, bueno, més val que ho actualitzem nosaltres perquè els estudiants hagin de pensar una mica més que no deixar-s'hi aquest marge perquè puguin fer pues aquestes coses que solen fer de passar-se les activitats d'un curs a un altre. Val? I no només això, sinó que de cara a l'estudiant, el fet de que ell entri, per exemple, a veure aquesta activitat i pugui veure que la darrera actualització d'aquesta descripció ha estat fa 3 anys, pues, també el fa que pensar, no? I diu, ostres, és important tant de temps fent aquesta activitat. Això pel que fa a les activitats. I ara bé, com compartim amb els estudiants els recursos i el material d'estudi? Com bé comentava al principi, pues, si tornem a la presencialitat, pues, possiblement tornarem a les aules amb els nostres materials, ja poden ser físics o poden ser presentacions amb les que defensem la nostra exposició o material manipulatiu, etcètera, etcètera. Però, tot i així, creiem que el campus virtual us pot ajudar a compartir el material d'estudi amb els estudiants, sobretot si són documents escrits, no? Ja no cal que imprimeixin, cuidem el medi ambient i els compartim a través de l'aula virtual. El que sí volem incidir és que, o insistir, és en que les aules virtuals no es converteixin en una carpeta on aboquem un munt de PDFs sense control i sense contextualitzar, no? Llavors, aquí, en aquest curs, també us volíem proposar algunes maneres, algunes eines per poder compartir amb els estudiants material d'estudi, que podrien ser PDFs, pàgines web, vídeos, imatges, etcètera, etcètera, d'una manera ordenada i contextualitzada. Val? Una d'aquestes maneres podria ser mitjançant el llibre del campus virtual. Val? El llibre del campus virtual és com si simulés un llibre físic que té diverses pàgines i com a qualsevol altre espai dintre del campus virtual, com que tenim l'editor ATO, que és l'editor que ens permet escriure descripcions de les activitats, retroaccions, etc., doncs ens permet també inserir URLs, imatges, vídeos incrustats i fins i tot documents en PDF amb un simple enllaç. Val? Per tant, és una manera de tindre la informació ben estructurada i contextualitzada perquè l'estudiant, en accedir a la informació, sàpiga de què tracta aquell document en si. Eh? Ja us dic, aquesta és només una idea de com podria ser i la que compartim amb els docents que fan ensenyaments en modalitat virtual o semipresencial i que pensem que a qualsevol docent de la URB li pot servir de guia. Una altra manera de fer-ho és, per exemple, ara us ensenyaré un altre exemple, no? Si anem a afegir una activitat un recurs, trobem el recurs carpeta que ens permet
tindre els documents agrupats i categoritzats en carpetes i subcarpetes, el llibre que ja ho he comentat i la pàgina, que la pàgina al final també és una pagineta amb el nostre editor Ato, com us deia, en la que podem escriure doncs, el tema d'aquell material o un petit resum d'aquell material que compartim i l'enllaç directe al material. D'aquesta manera doncs, donem més informació que no només tindre el títol d'aquell PDF penjat al campus virtual. Molt bé. Seguim, doncs. Anem a veure ara la part de l'avaluació. Molt bé. Pel que fa a l'avaluació, també farem webinars específics al desembre i dir-vos, no, a grosso modo, que el campus virtual us pot facilitar molt la tasca en quant a l'avaluació. Si planifiquem les activitats en format tasca, taller, qüestionari i si tenim el llibre de qualificacions, que és aquest apartat d'aquí, ben configurat des del principi, facilitarem tant la nostra feina, perquè tindrem totes les mitges, totes les qualificacions, entrades, els càlculs els faran automàticament per nosaltres, no? Aquesta facilitat per nosaltres, però per altra banda també facilitarem a l'estudiant que pugui anar veient com li va quedant la mitja de l'assignatura. Val? Com li va quedar la mitja, com està anant, quines notes va traient, val? Tot i que a la pròpia tasca els hi pot mostrar la qualificació i la retroacció, recordem, qualitativa i quantitativa, sobretot, molt important, també podrà veure com li va quedant el càlcul total de l'assignatura. Val? Per això és important que abans d'iniciar l'assignatura, si ja tenim pensades les activitats que farem, introduïm les tasques, tot i que és possible que alguna descripció d'alguna tasca en concret encara estigui una mica en l'aire, però deixem marcada allí o deixem introduir al campus virtual ja aquella tasca per tal de poder configurar correctament el llibre de qualificacions. Val? No sé si hi ha molta gent nova o docents que s'acaben d'incorporar a la URB en aquest webinari, però potser necessitareu més ajuda en aquest sentit i, com us deia, al llarg del curs, al llarg d'aquest primer quadrimestre, tenim planificades més formacions de cadascuna d'aquestes cosetes que anem tractant en aquest webinar. Val? No us espanteu. Molt bé, doncs us vaig a mostrar una mica com està configurat aquest llibre de qualificacions. Veieu que aquesta visualització d'entrada, si la tenim ben organitzada, ja ens pot donar molta, molta informació. Però l'apartat important i el que ens interessa ara mateix és aquest, el de categories i elements, perquè és el que ens permet configurar els pesos de cadascun dels apartats. Val? Ara, com que he fet la importació, doncs veig que hi ha algunes coses que s'han mogut i hauria de fer una revisió abans d'iniciar la docència, com, per exemple, que ara estic veient que aquests qüestionaris no estan dintre de la categoria de qüestionaris d'autoavaluació. Doncs, pues, molt fàcil, els podria seleccionar. Això no entrarà dintre d'aquesta presentació, però ja que ho hem vist, doncs pues mireu, amb aquest simple gest ja les tenim correctament organitzades. Aquesta part val un 10%. Un 20, un 25, un 30 i un 25, per la qual cosa fa el 100% de l'assignatura. I un cop tenim això configurat, a mesura que nosaltres anem qualificant les assignatures, aquí se van presentant, bueno, aquí no, perdó, a la part de visualització se van presentant els càlculs automàtics. Val? Fins i tot tenim una columna al final on ens mostra aquest càlcul final. Un aspecte important de les qualificacions, que ja era vigent el curs passat, però que tornem a recordar, és que aquest enllaç de les qualificacions els estudiants no ho tenen disponible per defecte i som nosaltres, els docents, els que l'hem de deixar disponible un cop ja hem configurat aquesta part. No? En el cas que no vulguem que puguin veure aquestes mitges, aquesta part de qualificació, des de l'inici, ho deixarem així, però si volem que puguin veure al llarg
del període de l'assignatura com van avançant, l'haurem de deixar disponible. Per fer-ho és molt fàcil i us ho ensenyaré al final, que així també us ensenyo com deixem disponible l'aula virtual als estudiants. Val? Molt bé. Respecte a l'avaluació, també comentar-vos que és interessant oferir diverses maneres d'avaluació. Recordeu que dintre del campus virtual tenim eines integrades a tasques i fòrums, que són la rúbrica d'avaluació i la guia d'avaluació. Aquestes dues eines, de les que parlarem també en webinaris propers, també poden ser molt útils per fer una bona avaluació qualitativa i quantitativa al mateix temps. I una de les coses que crec que són força beneficioses és que si tenim un grup nombrós, la rúbrica i la guia, a part de ser transparents amb l'estudiant, no? Que d'alguna manera l'estudiant pot veure com serà avaluat des del principi, a nosaltres com a docents també ens dona més objectivitat i ens ajuda a fer una avaluació com a més sistemàtica, no? Al final és anar fent clics als ítems que va complir l'estudiant i al final sempre podem incorporar comentaris, alguna retroacció més específica, el que necessitem. Però d'alguna manera crec que sí que agilitza tot aquest procés d'avaluació. Sí que és veritat que aquests sistemes d'avaluació, tant la guia com la rúbrica, potser al principi ens costen una mica més perquè s'han de planificar, no? Les rúbriques i les guies s'han de preparar bé, s'han de pensar i d'alguna manera pues requereixen d'una reflexió prèvia, però un cop ja les hem posat en marxa i ja les tenim dintre del campus virtual, que posar-les al campus virtual és realment un moment, ja ho tenim tot fet. Després l'avaluació és molt àgil, com us deia. Val? I després també una altra activitat que us pot ajudar a l'avaluació i que creiem que pot ser molt útil per tots vosaltres és el tema de la coavaluació. La coavaluació ara mateix al campus virtual es pot fer a través de l'activitat taller, que si no la coneixeu segur que el Tarek ara us passarà el link a través del chat, però us avanço pues, que al final del taller és una activitat que et permet passar per una sèrie de fases en les que els estudiants fan la tramesa d'una activitat, aquests estudiants reben l'activitat d'un altre company per poder-la avaluar, d'un o més companys, això dependrà de vosaltres, i finalment obté una qualificació de la seva pròpia tasca procedent de la mitja de les notes que li han posat altres companys i una qualificació que reflecteix la seva tasca com a persona avaluadora. Val? Llavors, creiem que també pot ser una eina molt interessant. A banda d'això, també podeu tenir qüestionaris d'autoavaluació o d'autoseguiment, que tot i no tindre aquests últims, els d'autoavaluació, molt de pes dintre de l'avaluació, sí que poden ajudar a que l'estudiant pugui veure una mica com va i s'autoavaluï al llarg del procés d'ensenyament d'aquesta assignatura. Val? Molt bé, això pel que fa a l'avaluació. Hem parlat de l'apartat de qualificacions i hem parlat de les activitats que ens permeten qualificar. Sí? I ja per últim, acabant, que ens queden 10 minuts, parlaríem del seguiment dels estudiants. Tot i que enguany tenim presencialitat, podrem veure els nostres estudiants a l'aula, potser ens interessa saber què fan els nostres estudiants dintre del campus virtual, veure si han consultat els materials que els hi vaig deixar fa una setmana, veure si estan participant als fòrums. I tot això ho podem fer si activem una eina que tenen les activitats del campus virtual i els recursos, que és el seguiment de la complació, que és aquest quadradet gris que veiem al costat d'algunes de les activitats d'aquesta aula. Val? No només és aquesta l'eina que ens permet fer el seguiment. De fet, al novembre també tenim un webinari específic on parlem de les diverses eines que ens poden ajudar en aquesta tasca, no? En aquesta tasca de seguiment. Però sí que creiem que pot ser de les més útils,
Val? Perquè si tinc configurat això del seguiment de la compleció a les activitats i recursos de la meva aula virtual, després puc obtenir un informe que trobem aquí al mes, compleció d'activitat, molt, molt gràfic, que en un simple cop de vista m'informa de quins estudiants i quins no han anat consultant els diversos materials. Aquí m'anirien sortint els checks dels estudiants que van complint amb aquestes activitats que jo tinc planificades. Però si voleu saber més sobre el tema de la compleció de les activitats, recordeu que al novembre tenim un webinari específic i també tenim documentació específica que ara també el Tarek us passarà pel xat. Doncs bé, dit això, era l'últim que ens quedava per veure per part del seguiment. Espero que hagi sigut un webinari profitós, que us hagi recordat algunes cosetes que potser havien quedat oblidades. I ara és el moment de respondre les vostres preguntes, si voleu fer algun comentari, si alguna cosa que no ha quedat clara o si teniu algun dubte més específic que vulgueu compartir amb la resta, ara és el moment. Sí, Esther, de fet, és això, no? De vegades ens donen molta informació, però cal posar-la en pràctica per veure si tot està funcionant com volem i si ho estem fent bé. Maria Dolores, has aixecat la mà, si vols... Hola, sí. Jo també m'he incorporat tard, però no sé si heu explicat les característiques de la presentació en format lliçó dels temes. Bé. No, de la lliçó no hem parlat. En aquest webinari hem vist una mica les cosetes que hem de tindre en compte abans d'iniciar l'assignatura. Ah, que de fet m'he oblidat, gràcies per la pregunta, perquè m'he oblidat d'ensenyar-vos com deixar l'aula disponible als estudiants, una part molt important. Ara us la faré. El que et deia, hem estat veient una mica les coses imprescindibles per iniciar la docència, però no hem entrat específicament a cap activitat o cap recurs en concret. Si vols saber més sobre la lliçó, tens la documentació a la nostra wiki, que crec que el Tarek ha passat l'enllaç pel xat, i també informar-te que de la lliçó tenim un webinar pendent, diria que al novembre o al desembre, no estic segura del tot. D'acord, molt bé, gràcies. Però amb tota la documentació que tenim guardada a la wiki, segur que... Ja ho miraré, sí, gràcies. I en qualsevol cas, si teniu cap dubte, ens podeu escriure a suport.campusvirtual i podem fer un temps per resoldre l'incidència. I després una altra cosa una mica més general, i és quan obres l'espai Moodle en totes les assignatures, per defecte no apareix el format tauler, apareix l'altre format. I jo m'agrada més gràficament, i si hi ha alguna manera de fixar el format tauler i allà ordenar les assignatures prioritzant les que tu estàs impartint en aquell moment, que no me n'he sortit per saber fer-ho, si és que és possible. Molt bé. Sí, el tema del tauler i l'inici, ara hi entrarem i així ho podràs veure, vale? Sí. Si et sembla, ara vaig a ensenyar-vos com deixar l'aula disponible als estudiants i com obrir l'apartat de qualificacions, que no us ho he fet, i seguidament anirem a veure allò del tauler que comentava la Maria Dolores, vale? Molt bé, per deixar l'aula disponible als estudiants, aquí a la rodeta d'engranatge, edita paràmetres. I mireu, visibilitat del curs. Per defecte està oculta, només caldria canviar-ho a mostra. I respecte a l'apartat de qualificacions, seria aquí a l'apartat aparença, mostra el llibre de qualificacions dels estudiants. Li diem que sí. Un aspecte important d'aquest apartat de qualificacions és que els estudiants, la seva vista és únicament de les qualificacions pròpies. No veuran mai les qualificacions dels companys. ¿Vale? Això no ho he dit abans, però ho recordo ara. I en aquest cas, que sapigueu que nosaltres com a docents no veiem cap canvi aquí, així com quan deixem l'aula visible mostrada als estudiants, aquest enllaç passa a ser de color sanguina,
amb les qualificacions no hi ha cap tipus de canvi, no? Llavors, de vegades, si al principi de l'assignatura ens hem oblidat de fer aquest pas i avancem en l'assignatura i els estudiants ens pregunten sobre les qualificacions, recordem-nos de mirar aquí perquè és probable que no les tinguem visibles. Vale? Llavors, deixem els canvis i ja tindríem l'aula disponible als estudiants. Vale? Respecte al que ens comentava la companya del tauler i l'inici. Mireu, farem l'exemple amb aquest usuari. Maria Dolores, podries tancar el micro, sisplau? Oh. Que fa una mica d'esbroll. Gràcies. Vale. Si ens situem a la pestanyeta d'inici, el que veiem són les aules ordenades de manera aleatòria. Normalment, les últimes aules incorporades sempre venen al final, però aquesta ordenació no es pot modificar. Val? És per això que hem estat compartint informació respecte a això a la CURP aquests últims dies i alguna notícia al campus virtual, perquè sapigueu que ara la manera que teniu els docents d'alguna manera ordenar els vostres espais d'assignatura, no? De dir, doncs mira, i és que jo tinc dues assignatures ara primer quadrimestre, però després cinc al segon, no? I potser no cal que vegi les cinc del segon quadrimestre, me quedo amb les tres del primer. Doncs, si anem al tauler, que és la vista que ara, diguéssim, que predomina en el disseny de Moodle, val? Que és la plataforma que nosaltres fem servir com a campus virtual, és aquesta d'aquí. I el que ens permet és destacar les aules que nosaltres volem veure en primer pla i amb aquests filtres poder fer una selecció, no? Si mostro totes les aules del 21-22, aquí podria dir, doncs mira, aquesta assignatura és del primer quadrimestre, la vull veure com a destacada. Faria clic aquí, destaca aquesta aula, me surt l'estrelleta, com aquestes altres, i ja de seguida que jo al filtre li dic que em mostri únicament les destacades, doncs únicament me mostrarà això. Vale? És la manera que tenim ara de filtrar. No sé si era això, Maria Dolores, el que comentaves. El fet d'entrar o bé a la pàgina d'inici o bé a la pàgina tauler en el moment en què nosaltres iniciem sessió al campus virtual, es pot modificar, es pot predefinir. Si tu dius, mira, és que a mi m'agrada més que em pic entro al campus virtual, em pic en valido, vagi a aquesta pàgina. O no, prefereixo que sigui la del tauler. Pues això és una preferència que tu com a usuari pots modificar. Val? Per fer-ho, hem d'anar al nostre perfil, preferències, pàgina inicial. Sí. Vale. Lloc seria inici, tauler seria aquesta altra vista que ens permet fer els filtres i mostrar-nos només les destacades. Val? Llavors, li dic tauler des dels canvis i per defecte, en comptes d'inici, mireu, ara ho veureu. Si entro, per exemple, a l'assignatura on estàvem abans, aquí, a la filera dels passos, no? Que em recorda els passos que he fet al campus virtual, aquí em sortia per defecte inici, ara em surt per defecte tauler. Per tant, ara sempre que cliqui aquí, en comptes de portar-me a la pàgina d'inici, me portarà a aquesta pàgina. Ai, no veieu el que estic fent? S'ha deixat de compartir? No, sí, jo sí que ho veig. Potser, sí, ho veig, Tània. Potser sigui sí, teu, Esther. Si vols ho torno a repetir, Esther, i així... Bueno, en qualsevol cas, el tema de les preferències... Sí, si ho pots tornar a repetir... Sí, anem al menú de l'usuari, preferències, pàgina inicial i... Aquí seleccionem o lloc, que seria inici, o tauler. I des de més canvis.
Sí, Esther, deu ser la teva connexió. Potser si surts i tornes a entrar, se solucionaria el problema. Sí, aquesta sessió queda enregistrada. Bueno, en qualsevol cas, quan tinguem l'enregistrament, veureu aquests passos. I si no, ara pel xat també us passaré la documentació que tenim de referència sobre això del tauler o l'inici, per si ho voleu configurar. Vale. No sé si teniu alguna pregunta més respecte al webinar. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, recordar-vos... Perdoneu, sí, sí, jo sí tinc una pregunta, que havia alçat la mà. Ah, Núria, sí. És una qüestió sobre el tema de les dates i del calendari, que em sembla genial que es pugui actualitzar totes les tasques des del mateix lloc o directament des del calendari. I em sembla molt bé per l'estudiant que es pot planificar, però si ho mirem a nivell de titulació, l'eina del pla de treball té el perfil responsable d'ensenyament que permet veure les diferents dates de lliurament de les diferents assignatures. Entenc que en el cas de les tasques i del calendari això és visible pels responsables, però en el cas de la taula que tu havies dit, que m'ha semblat que era un format PDF, potser això no es trasllada després al perfil responsable. És així no, o no? És així. Bueno, de fet, el perfil responsable d'ensenyament, per defecte, té accés a totes les aules de la titulació i, per tant, pot veure els PDFs i els materials que hi ha dintre de l'aula, però no és tan directe com seria entrar al pla de treball en aquest cas, no? D'acord. Sí, és el que m'havia semblat, eh? Sí, de fet, Sí, Javi, si vols afegir alguna cosa sobre el pla de treball, endavant. No, només dic que... Hola, bon dia. Bon dia. Només dic, Núria, que estem en procés de definició d'una integració d'aquestes dates, no del PDF, evidentment, que com ho dius tu no se liga, però sí de la integració de les dates de les activitats i d'aquest tauler que ha mostrat Tània en el que seria el pla de treball per a terminar de configurar una eina més completa i que fos millor també pel responsable. Però estem encara en procés de definició. Són noves funcionalitats de Moodle que veure com ho podem integrar. Perfecte. Només que ara perquè, clar, ens estem trobant que tenim assignatures de 4 crèdits i els estudiants es queixen de la càrrega de treball i llavors com els responsables volen posar molt d'èmfasi en el tema del pla de treball perquè ells ho puguin una mica controlar, no? Bé, en qualsevol cas, ja ens anireu explicant i felicitats pel webinar que ha sigut molt entenedor. Genial. Sí, moltes felicitats. Gràcies. Perdona, jo també tenia una altra pregunta. Sí. Molt ràpid. Només, és que no ho recordo de l'any passat. Si fem la configuració de l'aula virtual, però no volem afegir les tasques concretes específiques, perquè a la millor, jo què sé, doncs un cas clínic... encara m'estic mirant una mica doncs, realment quin penjals i en funció del temari i tal, puc configurar, diguéssim, la part de tasca i després afegir-ho, incloure-ho més endavant o no? Sí, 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 Lourdes, gràcies per la teva pregunta. És el que us comentava abans, no? Que per poder tindre configurat el llibre de qualificacions des del principi amb els pesos de cada activitat i tal, de vegades és possible que ens trobem amb aquesta situació que plantejaves tu, no? Que encara no tens clara l'activitat en si, però saps que hi haurà una activitat que tindrà el pes del 10% i serà un cas clínic, però no tens la descripció exacta. Cap problema, perquè tu pots configurar la tasca com a tal i en el moment d'afegir la informació a la descripció de què s'ha de fer en aquesta activitat, ho pots deixar en blanc o pots posar en elaboració. De fet, no ho pots deixar en blanc perquè necessites algun caràcter dins del quadre, però si poses en elaboració, ho pots desar. No. També pots deixar aquesta tasca oculta per l'estudiant, configurada ja, però oculta. D'aquesta manera també ens apareix el llibre de qualificacions, podem fer la configuració, però els estudiants no la veuen. Vale. Sí, perquè clar, vull dir, a la millor no, des del començament de curs no ho tens tot exactament elaborat, confeccionat i pensat, llavors... Sí. Vale, perfecte, m'ha quedat clar. Gràcies. De res. Sí, d'això una mica també amb el que comentàvem abans del pla de treball, a la guia docent diu que farem un treball que tindrà un pes del 50%, però encara no el tenim definit. Doncs, bueno, la tasca amb aquest 50% ja la podem tenir configurada, però el contingut el podem anar treballant.
afegir el xat en aquesta última pregunta que ens han fet, que també podem fer servir les opcions de restricció d'accés que us ha comentat també Tània en algun moment en el webinari. Igual com hem fet nosaltres en les enquestes per l'aprofitament del curs, si crees l'activitat i encara no la tens descrita, poses una restricció d'accés, per exemple, no s'hi podrà accedir fins al dia 13 d'octubre, l'estudiant ja sap d'entrada que hi haurà una tasca sobre aquell cas clínic, però no pot veure el detall fins que no hi hagi pogut entrar. Mm-hmm. Vale, perfecte. Gràcies. A tu per la pregunta. Genial. Tarek, tens la matxacada i crec que hi ha una altra persona també. Ah, no, la Lourdes, que ja ha parlat també. Si algú més té alguna pregunta, si no, recordar-vos que ja teniu oberta l'enquesta de satisfacció, tant del PAS com del PDI, a l'aula de webinari STAC, i properament, quan tinguem aquest enregistrament processat, la penjarem a la mateixa aula. Gràcies a vosaltres i bon inici de curs a tots. Ens veiem per aquí i sempre que necessiteu la nostra ajuda, suport.campusvirtual@urb.cat. Gràcies.